per parlar de la dona de la seva vida i mentre vull parlar de la coberta, perquè aquests tres que veieu aquí al davant són els tres protagonistes, són els tres germans Estrada. Veureu que cadascú mira cap a una banda de món. Ara parlarem dels germans, però primer us vull explicar el perquè d'aquesta coberta que l'ha fet la Mary Fowth, que és una il·lustradora molt jove del diari Ara, perquè la història té conya. Com deia la Mar, formem part del diari Ara, que vam muntar fa 10 anys amb l'enyorat Carles Capdevila, amb l'Antoni Bassas, amb el Toni Soler, amb l'Albert Tom. A tots ens feia l'efecte en aquell moment que no hi havia cap diari que ens representés prou, que expliqués el món de la manera que nosaltres el veiem o l'enteníem, i vam ser tan agosarats en plena crisi econòmica del 2009-10 de muntar un diari. I agafes la gent, vas fitxant, i en un diari hi ha una tasca molt important, el diari de paper sobretot, que és el compaginador, que és la persona que posa en pàgina les notícies i et diu aquestes tres columnes aniran així, la foto serà vertical, serà horitzontal, el titular el farem amb negreta, hi haurà un destacat, no hi serà, etc. Aquesta és una feina invisible, és visible perquè la veiem els lectors, però és una feina anònima que no té grans noms ni grans titulars, però que és bàsica perquè un diari agradi. Quan ja portàvem un parell d'anys al carrer, el 2012, necessitàvem més gent i van fitxar una compaginadora molt jove, Mary Fowth, que al cap de poc temps li va dir a la directora d'art del diari: jo també dibuixo, jo també faig il·lustracions i tal, sí, ensenya'm el book. I li va ensenyar el book, el digital, la llibreta dels dibuixos que havia fet la Mary. I de seguida vam veure que tenia molta personalitat, aquesta paleta de colors diferents, sempre jugant amb el fotomuntatge, entre el dibuix i la fotografia, i realment era una cosa diferent. I ens va agradar tant que de seguida la vam posar a il·lustrar l'article més important del dia o de la setmana, que acostuma a ser, per exemple, ara, el diumenge, el de la directora, el de l'Ester Vera. Bé, ella va anar fent els dibuixos a l'Ara, va començar a agafar fama, fins al punt que avui, faig un resum llarg de la seva trajectòria, la Mary Fowth està dibuixant no només pel nostre diari, sinó el The Wall Street Journal, que és el principal diari financer del món, el The Washington Post, el The Guardian, la revista Time, que és la revista més influent al món, i per tant se la rifen a nivell mundial. Em va fer molta il·lusió dir-li a la Mary, que no ens coneixem personalment: m'agraden molt els teus dibuixos, m'encantaria que per l'aposta de la meva nova novel·la, que ha de sortir a prop de Sant Jordi, fessis tu la coberta. Ella anava molt enfeinada, no tenia temps de llegir la història manuscrita, li vaig fer una sinopsi i vam convenir que ens convenia que fossin els tres germans. Per què els tres germans? Doncs perquè aquesta és una novel·la, un homenatge als germans. Després de l'Algú com tu, el Nosaltres dos i el Paraules que tu entendràs, on havia fet una història d'amor, l'Algú com tu, de 5 dies molt intensos que justificava tota una vida. El Nosaltres dos eren, en canvi, 30 anys d'amistat que es anava trenant molt a poc entre els dos protagonistes. A Paraules que tu entendràs havia explorat el món de la parella, de la gent que tenim al voltant dels 50 anys, ara que les xarxes socials i la telefonia i tot plegat ens ha posat més fàcil que mai conèixer altres persones i tenir tota mena de relacions. Doncs després d'aquestes 3 novel·les més de sentiments, de relacions humanes, vaig pensar que sobre els germans no havia fet la novel·la o no havia fet l'homenatge que volia fer. Jo tinc un germà de sol, que ara, arran de la novel·la, tothom es pensa que està malalt o que és un nen robat o no sé què més. No. El meu germà està bé, però haver tingut un germà vol dir haver compartit l'amor i les carícies i les joguines i la truita de patates per sopar a mitges. Tot anava al 50%. Ell i jo vam dormir junts a la mateixa habitació fins als 15 anys aproximadament. Per tant, vam compartir moltes coses. Allò que el Rilke diu, que la pàtria comuna que tenim és la infantesa. Després tinc una filla, que aviat farà 15 anys, i per tant he vist durant 15 anys com és una nena que no té germans, que es fa com a filla única. De manera que a l'hora de fer la novel·la vaig tenir com a repte complicar-me una miqueta la vida i pensar què hauria passat si fóssim 3 germans. Els 2 grans i la nena que va venir després. Perquè aquí ja hi ha majories absolutes.
hi ha decisions que es poden prendre 2-1, no tots tres han d'estar d'acord. I això és el que li vaig encarregar a la Mary Fouz, que cadascú, encara que s'estimin molt, mirin cap a una banda diferent perquè tenen mirades diferents sobre la vida. La Victòria, la petita, és pediatra, viu i treballa a Estrasburg, amb un marit de París que potser d'entrada no ens caurà gaire bé, potser de sortida tampoc. El mitjà, el Raimon, viu amb el seu marit a Copenhagen, ell és científic, treballa al Museu de la Ciència, que es diu Experimentarium, que hi ha a Copenhagen, que si mai ens deixen tornar a agafar avions i viatjar i tot plegat, com fèiem abans, si aneu a Copenhagen i teniu 3 hores perdudes, aneu a l'Experimentarium, perquè el nostre Museu de la Ciència està molt bé i és molt interactiu, però aquell, sobretot amb criatures, encara és molt més apassionant, està molt ben muntat. Doncs bé, el Raimon treballa a Copenhagen, viu allà amb el seu marit. Del gran, el Joel és periodista, és l'únic que viu a Barcelona. Aviam, com ho explico això? Sense fer spoilers, explico el primer capítol. Tots tres es retroben per l'enterrament de la seva mare, que mor als 85 anys i queda un pare viu. Aquest pare, com que una viu a Estrasburg i l'altra viu a Copenhagen, qui se n'ha de fer càrrec és el que està aquí, que viu més a prop seu, a Vallvidrera. Ell és periodista i es fa documentals d'investigació i en el moment que comença la novel·la anem descobrint de mica en mica que està posant el dit a la nafra d'un dels grans escàndols que hi ha hagut durant 50 anys a Catalunya i a Espanya. També al món, que ho veurem més endavant. El preu de traspassar les línies vermelles és que es posa tot en risc. Per tant, aquests 3 germans, quan hi ha dificultats, s'ajuden. Hi ha aquell proverbi hindú tan bonic que diu ajuda la barca del teu germà i la teva pròpia barca arribarà a la riba. Doncs això, aquest desinterès de vivim en puntes de món diferents, pensem sobre les coses de manera diferent, però quan hi ha un problema tots ens unim. Per tant, a la dona de la seva vida torna al periodisme, que havíem agafat en aquelles 3 novel·les inicials del Se sabrà tot, de l'Homes d'Honor, de l'Eufòria. No és el Dani Santana el protagonista, és el Joel Estrada, però això em permet, per tant, combinar les meves 2 passions literàries dels últims anys. El periodisme amb aquestes novel·les que en diuen de construcció de sentiments, de mirada endins de les persones, etc. He casat els 2 mons, a la combinació i al misteri i la investigació, i combino també les emocions i els sentiments. Per què? Perquè la família és un gran tema pels autors. Inventar-nos famílies que no existeixen de zero és el repte més bonic que hi ha i que em fa anar al despatx per dotar cadascun dels 3 germans d'una personalitat i fer conèixer el pare i la mare i situar-nos en el sistema nerviós central de cadascú, perquè quan hi ha una circumstància específica o un diàleg dins de la novel·la, cadascú actuï en funció de com pensem i de com volem que actuï. Diu, aquí al darrere de l'editorial va posar una frase, diu: si cada família té els seus silencis, cada país també. Bé, ja anirem descobrint, i parlarem poc a la presentació d'avui per no aixafar la guitarra dels silencis de la família. Els del país sí. La pregunta és què està investigant el Joel Estrada que ha posat nerviós a tanta gent? Doncs ho explico al revés. L'any 2012 jo estava fent l'Àgora, aquell programa de TV3 que fèiem al voltant de la mitjanit, que entrevistàvem bàsicament polítics. Ara us diré els polítics que entrevistava ja fa 10 anys i semblarà que parli del Parc Juràssic, però el Duran i Lleida, el Sánchez Camacho, el Puigcercós, tots aquests que han passat a la, no sé si a la paperera de la història, però a la història zero, eren els personatges d'aquell moment. Entrevistàvem economistes, era un moment, com dèiem abans, de greu crisi econòmica, i fèiem també algun tema social. I l'any 2012, quan a Espanya es començava a parlar molt dels casos dels bebès robats i d'aquella monja de Madrid que perseguien les càmeres per una estació de Totxa com si fos la Pantoja, que era Sor Maria, semblava que allò fos un cas aïllat. I ens va fer pensar, això no pot ser que només passés a Espanya i no passés a Catalunya. Què passava aquí? I vam dedicar un programa especial d'una hora que es deia Qui ha robat el meu fill, on vam portar 2 especialistes al programa, la presidenta de SOS Bebés Robados a Espanya, que és l'associació que més ha fet
per la recuperació d'aquests casos, i l'advocat Enrique Vila, que havia portat fins a 200, l'advocat que més casos havia portat i havia denunciat davant de la justícia espanyola, més de 200 casos. I a més, vam enregistrar 6 testimonis de persones del nostre país on buscaven un fill o una filla que els creien que els havien trobat al moment de néixer, o una germana que buscava la seva bessona, o fins i tot un... Explico només un cas, només un, dels 6 que vam fer. La Glòria, l'any 1989, l'any és important, té el seu fill a l'Hospital Clínic de Barcelona. El lloc també és important. Per què dic que són importants el lloc i l'any? Perquè el 1989, com totes sabeu, Franco feia 15 anys que era mort, per tant estàvem en democràcia, i això dels nadons robats tenim com el clixé, que és una cosa, com deia abans, molt antiga, molt de monges, molt d'aquell moment que les mares ni podien quedar-se embarassades joves, ni podien avortar... No, això l'any 89 encara passava, i passava, com deia, a l'Hospital Clínic de Barcelona, que no tenia el prestigi que té ara, que és un dels 4 o 5 grans hospitals europeus en medicina i en atenció i en recerca. No tenia el prestigi d'ara, però Déu-n'hi-do el bon nom que tenia l'Hospital Clínic, l'Hospital Públic, l'any 89. Doncs la Glòria, després de 9 mesos d'embaràs correcte, normal, se'n va a parir, se'n va donar llum i té el seu fill. I al cap d'una hora, en principi el fill neix bé, el sent plorar, li posen al damunt, i al cap d'una hora i mitja de ser a l'habitació entra l'anestesista i els comunica amb ell i el seu marit que hi ha hagut un problema i que el seu fill ha acabat morint. La parella queda en xoc, amb la tristor lògica, la sorpresa, no demanen de veure la criatura, no els hi passa pel cap en aquell moment de desorientació, tampoc no els l'ofereixen de veure-la, i al cap de 2 o 3 se'n van a casa com poden, passen la pena, el dol, i al cap de 2 o 3 anys, quan a Espanya, en els diaris, hi ha un breu aquí, un breu allà, on comencen a parlar dels casos de nadons robats, comencen a lligar caps i pensar, tot això que estem llegint s'assembla massa al que ens va passar a nosaltres. I comencen a investigar. I la primera porta que truquen és a l'Hospital Clínic, que tenien dret a veure el seu historial, i demanen el certificat de defunció del seu fill. I no existia. Van a pompes fúnebres, demanen el registre d'enterrament del fill, i no existia. Al final decideixen demanar l'exhumació del cadàver del seu fill, que és una cosa que costa molt a tot arreu i que en el país de la paperassa que és aquest, i per un tema tan delicat, encara més. Passen mesos i mesos i mesos lluitant i finalment aconsegueixen que puguin desenterrar el fill. Van al cementiri, treuen la làpida, treuen la caixa i quan obren, a dintre la caixa s'hi troben la cama amputada d'un home adult, que més o menys hauria fet el mateix pes i el mateix volum que hauria fet el seu bebè si l'haguessin enterrat allà. Ni rastre de l'ADN del seu fill a dintre aquella caixa. Bé, van tenir la certesa que el seu fill no havia mort, sinó que els havien robat el fill, i van fer el que haurien fet tots, anar a la justícia a denunciar. I què va fer la justícia espanyola? Arxivar. Va arxivar, en primera instància ho van arxivar. Ells van recórrer, van anar a segona instància, i què va fer la justícia espanyola? Tornar-ho a arxivar. De manera que es queda el recurs, que sovint fem servir a aquest país davant de desastres humans com aquest, que és trucar a la porta d'Estrasburg del Tribunal Europeu de Drets Humans, mirar que algun dia aquells magistrats europeus diguin que això s'ha de perseguir i s'ha d'investigar. Un robatori d'un nadó és un segrest de per vida. És un segrest de la persona més indefensa del món, és especialment greu. És tan greu que l'ONU ho tipifica com un crim de lesa humanitat. En català diem crim de lesa humanitat o crim contra la humanitat, que són 11 crims especialment miserables i atrossos, com la tortura, com l'esclavitud, com la violació, com l'assassinat, com també el nostre cas, la desaparició de persones, considera l'ONU des de l'any 68 que no prescriuen. Diuen ells, els crims de lesa humanitat no prescriuen. I per tant no prescriuen enlloc del món. Enlloc del món no, però a Espanya sí. I us explico el per què. Teòricament no, però a la pràctica aquí prescriu. Per exemple, el primer cas de tots que es va jutjar de nadons robats va ser el doctor Eduardo Vela,
potser us sonarà el nom, un metge, un ginecòleg de Madrid que despatxava, que tenia la clínica Sant Ramon a la zona alta de Madrid i es dedicava a això, a fer parts i anaven naixent criatures i de tant en tant, massa de tant en tant, se'ls en moria una o un. De fet, ara faig un parèntesi, la revista Interview, que fins fa no gaire era el quiosc, ara ha deixat de sortir ja, feien un periodisme d'investigació i una vegada un fotoperiodista, un reporter de la revista, es va colar a la clínica Sant Ramon del doctor Eduardo Vela i va anar fins a la morgue, va obrir la nevera i del congelador va treure un nadó mort tapat amb una manta que el va fotografiar i ho van publicar, que era el que feien servir les seves llevadores per ensenyar i per demostrar a les famílies que el seu bebè havia mort. Aquell nadó, aquella nena, l'anaven canviant de tant en tant per fer la demostració. Bé, després d'aquella publicació del reportatge, el metge, que era un d'altres i que se les sabia totes, va dir que ell tenia explicacions per tot, com que ell era metge, ell era científic i per tant si alguna vegada se li moria un pacient, un recent nascut, ell el que volia era fer l'autòpsia per saber-ne les causes. Bé, no cola, però l'home ho va dir. Quan arriben a jutjar-lo, ell ja té 85 anys, ja ha fet tots els calés del món, té la caixa de forta plena de casa, plena de duros, i la fiscalia li demana 11 anys de presó per 3 delictes. Falsedat documental, suposició de part i desaparició de persones. I també us ho faig breu perquè el judici va durar un temps. Al final de tot, l'Audiència Provincial de Madrid, tots els magistrats per unanimitat, van decidir que aquell home, el doctor Eduardo Vela, era culpable dels 3 delictes que se li imputaven. Però la mateixa sentència, un paràgraf després, just a sota diu, però d'això ha passat tant de temps i aquesta noia, la noia que va néixer, la Inés Madrigal, ja té més de 18 anys, com que això ha passat tant de temps, ja té més de 18 anys, el cas ha prescrit. I per tant, el doctor Vela és culpable, sí, però no ha de pagar cap pena i se'n pot anar cap a casa. Aquest senyor es va morir cap de 2 anys i mig de vell a casa seva, o de malalt o del que fos, però no va pagar mai la pena pel que havia fet. És així de greu. Quan la justícia fa aigües, hi ha algú que diu a la novel·la, ens queda el periodisme. Quan la justícia fa aigües, ens queda el periodisme. Per això he rescatat, per això torno al periodisme, perquè he tingut la necessitat d'explicar aquest fet tan greu a través de la investigació que fa el Joel Estrada de com anava tota aquesta xarxa, perquè ara explicaré que era una xarxa. El que feia que funcionés durant tants anys i panys, no només a Catalunya, sinó a tot Espanya. Quan la justícia fa aigües, ens queda el periodisme. D'on sorgeix, per tant, aquesta novel·la? Ho dèiem a l'inici, de l'amor dels germans, de la necessitat de fer una novel·la per explorar la relació d'aquest vincle fraternal tan bèstia que hi ha entre els germans, per tant, neix de l'amor fraternal, però també neix de la ràbia i l'indignació de tanta injustícia. Aquell dia dels bebès robats que vaig fer a la vora TV3, jo he vist que s'han Cugat, TV3 està a Sant Joan d'Espí, aquells 20 quilòmetres d'autopista els vaig fer a 80 per hora pel carril de la dreta, esgarrifat del que havia sentit. Perquè periodísticament he estat, com deia ella, en diaris, en ràdios, a la tele, no he vist casos tan bèsties com aquest. Perquè hi ha 3 víctimes amb un robatori de nadons. El nadó, que pot ser que acabi tota la seva vida vivint una vida que no era la que li tocava, una família que no era la seva. Es calcula avui que a Espanya hi ha 6.000 persones entre 20 i 70 anys que desconeixen que tenen una identitat falsa i que moriran segurament desconeixent que han viscut una vida que no els pertoca. Hi ha 2 víctimes més que són, lògicament, bàsicament el pare i la mare, tota la família, però el pare i la mare. Pel que m'he anat documentant per la novel·la i pel que em vaig documentar en aquell moment pel programa de TV3, la persona que ha viscut això o que viu això no té un sol dia de pau a la vida, no hi ha un sol dia que no pensi en el seu drama. Perquè tots a les famílies hem tingut desgràcies de morts que s'han saltat l'ordre natural i que són molt bèsties, però no sé, el dol dura 1 any, dura 2 anys, dura 5 anys, però hi ha un moment que tornes a fer les paus en la vida i a riure. La gent que li ha passat això no tenen pau ni un sol dia de la seva vida.
Anava a dir, us dono 3 xifres per explicar fins a quin punt els casos de nadons robats a Catalunya i a Espanya estaven extesos. La primera dada, ho faig a través de 3 xifres, la primera són 300.000. 300.000 nadons robats. És el que l'advocat que vaig portar al programa considera, per uns càlculs que ha fet ell, que ara explicaré, que hi ha hagut a Espanya entre l'any 1949 i el 1999, en aquests 50 anys. Aquí s'ha de diferenciar una cosa. Una cosa és un nadó robat i l'altra és un fals fill. Un nadó robat, tots entenem el que és, un nen que sense el coneixement i el consentiment dels seus pares va parar a mans d'una altra família, bàsicament a canvi de diners, contra la seva voluntat. Un fals fill no. Un fals fill, i això estava permès a Espanya, i també ho explicarem de seguida, un fals fill és una persona, un nen, una nena adoptada, que a l'hora de portar-lo al registre es fa constar com a pares biològics la mare i el pare adoptiu. I això estava permès, ara explicaré com i el per què. Un fals fill, per tant, no tots els bebès robats, no tots els falsos fills són bebès robats, però sí que tots els bebès robats són falsos fills. Tots dos tenen en comú una cosa, que és impossible seguir el rastre biològic. Per tant, hi ha un refrany que diu que això és més difícil que buscar l'agulla en un paller. Si tots els que som ara aquí ens poséssim a buscar l'agulla, ens hi passaríem potser anys, però segur que acabaríem trobant l'agulla, si és que està en aquell paller. El problema de no saber qui és la mare biològica i que no consti en el registre, sigui perquè ets un nadó robat, sigui perquè ets un fals fill, és que no saps on està el paller. I per tant, si no saps on està el paller, és molt difícil de buscar-ho. I en això es basava la trama de nadons robats de Catalunya i Espanya, per exemple. Es basava en amagar el paller, en fer que no es trobessin, posem per cas, 2 criatures bessones, que neixen a l'Hospital de Figueres. L'Hospital de Figueres, la Mútua de Terrassa, la Clínica de la Maternitat de Barcelona, l'Hospital Clínic, són llocs públics que, a més de moltes clíniques privades, sorgeixen a totes les acusacions de robatoris de nadons durant tots aquests anys. Posem-nos a Figueres, que neixen 2 bessons, un nen i una nena, i que a l'hora de donar-los als seus pares, el metge diu, em sap molt greu, el nen s'ha mort, aquí té la seva filla. Bé, aquell nen que s'ha mort i que no s'ha mort, no l'han donat una família ni de Figueres, ni de l'Alt Empordà, ni del Baix Empordà, ni del Gironès, ni del Maresme. Se l'han emportat segurament una família que ha pagat des de Galícia o Extremadura o País Valencià. Quan vaig acabar un acte com aquest al llarg del llibre de Sabadell, em va venir una noia i em va dir, hòstia, la novel·la és la meva vida. Jo he arribat a la conclusió, ja fa molts anys, i ho estic investigant, que sóc una nena robada. Jo vaig néixer a Pamplona i els meus pares em van dur cap a Sabadell. I va anar tan bé tot el procés que al cap d'uns anys els meus pares hi van tornar i el meu germà també és un nadó robat del mateix lloc de Pamplona. La xarxa, per tant, estava molt ben vertebrada perquè si mai feien una presentació d'un llibre a Calella un capvespre del mes de maig i hi haguessin 2 persones que els agrada llegir, es trobessin i veiessin que són com 2 gotes d'aigua, no diguessin, hòstia, jo no sabia que havia tingut un bessó, o pensava que el meu bessó havia mort al moment de néixer, i ara veig que és aquí. Per això distribuïen les criatures per tot el territori. 300.000 bebès robats en 50 anys, d'allò d'on surt el càlcul. Aquell advocat que vaig portar al programa, Enrique Vila, diu, jo porto anys i anys dedicant-me a casos d'adopcions en el meu bufet professional. Hi ha algunes, bastantes criatures que venen a demanar-me que busqui qui és la seva mare biològica. I el primer que faig jo en tots els casos és anar al registre civil i mirar la seva fitxa per veure qui és la seva mare biològica. I em trobo que allà consta, com a mare biològica, la que en realitat és la mare adoptiva. Diu, això, després d'anys i anys d'experiències i de mirar-ho, m'ha passat en un 15% dels casos que ho he fet. Per tant, ell fa una regla de 3. Diu, si a Espanya hi ha hagut en aquests 50 anys 2 milions de criatures adoptades, que és una dada certa o prou certa, el 15% d'aquests 2 milions són 300.000. I d'aquí li surt ell la xifra de nadons robats o falsos fills a Espanya en aquest període. La segona xifra a compartir és del 1999. És una data clau. Per què?
1999, novament, ja fa 25 anys que som en democràcia. Perquè fins a aquell moment a Espanya està permesa una figura legal que es diu part anònim o part secret, que permet que s'inscriguin al registre, del naixement d'un fill sense que consti el nom de la mare biològica, sense que consti el nom de la mare. I això ha estat el gran focus que ha permès falsedat documental, aquesta distribució de nadons pel territori i finalment el robatori de nadons, aquest gran tràfic de robatori de nadons. Per què estava a Espanya permès el part anònim o part secret, que també se'n deia? Doncs posem-nos en la bona fe dels casos i tornem ara sí allò que dèiem abans de l'antigol, franquisme, aquell moment que una noia que amb 17 anys quedava embarassada o la família o ella no ho volien o podien viure per la vergonya i amagaven la criatura mentre estava embarassada, que no podia avortar, amagaven la noia mentre estava embarassada perquè no es veiés com creixia la panxa. Per tant, s'ingressava en alguns casos en una casa bressol, una casa cura que en deien, per amagar-la. I al cap dels 7, 8, 9 mesos, quan naixia la criatura, la donaven en adopció a una família que sí que la volia. Es pensava la llei espanyola, la llei del registro civil de l'any 57, en ple franquisme, però amb la lògica del seu moment, ens hem de posar els ulls d'aquell moment, pensaven, si aquesta noia i aquesta família que ha volgut amagar l'embaràs sempre i ha donat la criatura en adopció, no ha volgut que se sabés que estava prenyada, ara que no consti enlloc i per tant es permetia que el part fos anònim o fos secret i per això no constava el nom en el registre. Per això ha estat el gran problema i és que a partir d'aquest forat, d'aquest buit legal, es anaven colant mares biològiques que realment no ho eren. Això, finalment, el 1999, ja han passat un govern d'UCD, un del PSOE, un del PP, un altre del PSOE i un altre del PP, el Congrés dels Diputats per unanimitat acorden que s'ha acabat el part anònim o part secret. Per tant, una bona notícia és que des d'aquell moment tots els nens i nenes d'Espanya tenen el dret a saber qui és la seva mare biològica. Tots els que han nascut a partir de l'any 99. I aquesta, com a mínim, hem anat tard, però és una bona notícia. D'un estat que no fa res per aquest tema, perquè el dia que vaig treure la novel·la a la venda, que era el 17 de març, casualment aquell dia Amnistia Internacional va fer un comunicat que va sortir al Telenotícies del Toni Cruanyes que deia que tocava la cresta a Espanya per no haver fet els deures en els casos dels nens robats. Fa 10 anys la Unió Europea, veient que aquest era un mal que tocava als 27 països membres, va posar uns deures, va posar 10 coses que s'havien de fer. No els diré tots, és igual. Crear un banc de base de dades d'ADN per poder trobar el rastre mare-filla per trobar-se. Donar suport psicològic a les víctimes. Demanar que es creï una fiscalia pròpia pels casos de nadons robats. I tots els països han fet més o menys coses. S'ha demanat disculpes per part de l'Església per haver fet tot això a través de les monges en aquells anys més foscos. Tots els països han fet coses i Espanya no ha fet res dels 10 deures. I per això Amnistia Internacional es tocava la cresta. I la tercera dada que us volia dir és 200.000 pessetes, que és el que a l'any 68 es pagava de mitjana per comprar un nadó robat. 200.000 pessetes de l'any 68 era el 10% d'un pis. En aquell moment que no hi havia les hipoteques, que tot anava amb lletres, pagaves una entrada que era un 10% normalment d'un pis i després anaves pagant lletres fins que l'acabaves de pagar, doncs una entrada d'un pis de 2 milions de pessetes, que era un pis de 100 metres quadrats a l'Eixample l'any 68, doncs era el que costava robar una criatura. Dèiem abans, cada país té els seus silencis, cada família també. La gran pregunta, les dues grans preguntes, és com pot ser que tot això sabent-ho tanta gent, metges, administratives, llevadores, infermeres, anestesistes, ningú no se n'ha girat de la boca. És insòlit. Aquest paraigües de silenci, aquesta cultura de silenci absolut d'omertà, no té un altre exemple en cap altre cas. Sempre hi ha un ressentit que explica alguna cosa. Sempre hi ha algú que per gelosia, perquè veu que una companya
infermera té un nivell de vida molt més alt del que li pertoca pel sou perquè està fent un gran sobresou amb aquesta pràctica, que l'altre no ho denunciï, no? Fins al punt que la presidenta de SOS Viver Robados, que vaig portar al programa, va dir: durant 2 anys hem posat un telèfon d'atenció anònim perquè la gent expliqués casos, perquè la gent delatés tal metge, tal clínica, tal situació, tal persona que pensés jo conec una mare que va tenir un fill, etc. Diu, al cap de 2 anys vam xapar, vam tancar aquelles 2 línies telefòniques perquè saps quanta gent va trucar per explicar coses? En 2 anys, ningú, 0. Ella tampoc s'explica que hi hagi tot aquest silenci. No? A la novel·la hi ha un capítol que es titula Hi ha silencis que criden. Hi ha silencis que criden. I aquest n'és un. I què fa el Joel? Què fa el periodista? Doncs investigar, buscar la veritat, mirar de trencar aquest silenci, encara que això li costi a nivell personal i a nivell familiar algunes amenaces, algunes coses que no us explico per no desvelar la novel·la. Una miqueta, a la novel·la hi ha un personatge que diu vigila què desitges perquè ho pots aconseguir. És una miqueta aquella novel·la del Truman Capote, de les pregàries ateses, que hi ha un personatge, una dona que diu vigila en què li demanes a Déu, què reses per aconseguir, perquè a vegades les pregàries se't poden... Si t'atén les pregàries i et concedeix el que estàs resant per obtenir, se't pot girar en contra. I sense voler dir gaire més, doncs és això que la novel·la és vigila què desitges perquè ho pots aconseguir. A l'Àgora de TV3 parlàvem molt amb polítics d'aquell moment, amb economistes, fèiem temes socials com aquest, i de llibres en parlàvem poc. De cultura TV3 se n'acostuma a parlar poc o gens. Ara tenim el Xavier Grasset, que a les nits al 324 fa entrevistes de llibres gairebé cada nit. El programa de l'Anna Guitart, que està molt bé i fa entrevistes en profunditat, gairebé de mitja hora llarga amb un escriptor. És el primer programa que TV3, quan hi ha algun problema de pasta, és el primer que treuen de la graella, tot i que és el més barat, és el primer que es carreguen. I ells veuen la sensibilitat per la cultura. Bé, n'hi ha culpa, jo tampoc a l'Àgora destinava gaires moments a parlar de cultura, però sí que quan hi havia alguna ocasió ho aprofitava. Per exemple, fa 10 anys, el Jaume Cabré, que ara acaba de treure també una novel·la, va guanyar el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. I vaig aprofitar per entrevistar-lo. Un senyor que aquí en aquell moment venia 100.000 llibres de les veus del Pamano, però a Alemanya en venia 3 milions. I ja demostra la potència cultural d'Alemanya, per exemple. I és un senyor que ha reflexionat molt sobre l'ofici d'escriure. Ell té 73 anys ara mateix, ha fet moltes novel·les, amb molt èxit, i per tant ha pensat molt sobre el seu ofici. I va dir una frase, en un moment de l'entrevista, que em va agradar tant que després amb els anys, a mesura que he anat publicant novel·les, me l'he fet meva. Ell deia, l'important no és escriure això, sinó escriure així. I li vaig dir, ho pots desenvolupar? I ho va fer, i trobo que té raó, ara que m'hi trobo. L'important per mi no és escriure això, que jo quan 3 mesos abans de la novel·la em poso a pensar la trama i a crear la família i els vincles i com començarà i com acabarà cadascú, i em documento sobre el tràfic de nadons robats, i qui eren els dolents i per què no s'ha fet res i tot això. L'important no és escriure això per mi, que jo ja m'ho sé, sinó escriure així. És a dir, el que em fa passar-m'ho bé és anar dilluns, dimecres i divendres al meu despatx i dedicar-me a passar tot el dia a anar fent capítols i pàgines i donant una veu literària a la història i una intenció a cada diàleg i a cada paràgraf i crear l'enjòlic perquè no es descobreixi què investiga el Joel des del primer capítol, sinó anar creant. Al final, la literatura, ara que hem mirat tant Netflix i tantes sèries durant aquesta pandèmia, al final la literatura és un art, és una expressió artística, per dir-ho així, que busca fer-ho bonic. I per tant, si a la novel·la surt Estrasburg, surt Copenhagen, surt no sé què, doncs que aquelles pàgines de descripció, poques que n'hi hagi, que siguin acurades, que s'ajustin a la realitat, que puguem dir amb 3 imatges i 2 pinzellades, coses que potser anys abans m'hauria costat més pàgines per explicar. Però continuo sense això?
sé que s'ha mort la pila, pot ser? Sí, pot ser que s'ha mort. Si vols continuar aquí... Sí, continuo així. Al final, Stephen King que també és un gran best-seller mundial, dic també, no per mi, dic pel Jaume Cabré. Se'm sent allà darrere? El Stephen King, que ha fet moltes novel·les d'un gènere que a mi no m'atrapa gaire, de ciència-ficció i terror i tot plegat, però també ha reflexionat molt sobre el tema d'escriure, va fer una metàfora molt bonica, que deia que un escriptor és com un lampista, que al començament només fa servir d'aquella caixa d'eines blava, no?, d'abans. Quan l'obre, al començament només fa servir el tornavís i el martell, però que a mesura que va madurant com a escriptor i que va fent més novel·les i que es va experimentant més i més, cada vegada obre més calaixets d'aquell desplegable de la caixa d'eines i ja fa servir les broques, les femelles, la clavalla i tot plegat. I em sembla que és això, que a mesura que l'editorial aquí darrere m'ha dit bé, diu que la meva maduresa com a escriptor, no sé què. La maduresa deu voler dir això, que cada vegada fa servir més calaixets i més prestatges diferents de totes les eines que et dona el llenguatge i la manera d'informar i tot plegat. Hi ha un altre, ja posats a fer metàfores d'altres escriptors, el John Irving, un referent per mi, va dir una vegada en una conferència que un atleta, el seu cim de forma física, fa que faci els rècords quan té 27, 28 anys, que després a partir dels 30 el rendiment lògicament comença a baixar. Trobaríem excepcions, però és difícil que algú amb més de 30 anys faci el rècord del món dels 110 metres, dels 110 metres tanques o dels 100 metres. Ara el Barça té el Pau Gasol de bàsquet, que ens anirà molt bé per la Final Four, esperem, però que sabem que amb 40 anys màxim pot jugar 7 minutets de qualitat. I en canvi ell deia, per tant, la carrera d'un esportista d'elit creix i hi ha un moment que comença la davallada. El John Irving deia, en canvi els escriptors, en principi, una novel·la pot agradar més o menys en funció del tema que toquis, de si ha estat inspirat o no, però en principi el rendiment cada vegada ha d'anar a més, no a menys, perquè cada vegada tenim més entrenament al darrere, més vivències personals per explicar, sabem com funcionar, com tramar, com fer aquest cistell de vímet que acaba sent una novel·la de manera més efectiva. Quin rotllo, Jo et volia preguntar precisament amb això, clar, perquè hi ha una base real, no? Hi ha un tema existent, i llavors hi ha també tot aquest entramat de ficció. Com t'ha costat molt treballar? Vull dir que com... No, des del començament sabia que volia solapar la ficció amb la realitat. És a dir, aquesta família no existeix, els casos concrets tal qual els explico dels nadons robats tampoc, la trama dels dolents, per dir-ho entre cometes, tampoc és exactament així. Sí que funcionaven d'aquesta manera, sí que té versemblança, sí que tot el que explico, si no va passar, podia haver passat, però jo faig novel·les. O sigui, això no he volgut fer un assaig ni un documental sobre els nadons robats. TV3 fa molts anys en va fer dos de molt bons, de la Montserrat Armengou i el Ricard Belis, que es poden trobar encara a TV3 a la carta. No, jo faig novel·les i per tant vull tenir aquesta llibertat per explicar i per denunciar casos autèntics molt bèsties, molt greus, però fer-ho a través de la ficció. Sí, perquè realment és molt bèstia. És molt bèstia. És que és difícil. És molt bèstia, però és veritat. I és que ha passat des d'Austràlia fins a Figueres. I m'he trobat, ara li explicava amb ella, vaig fer 20, des que es va sortir la novel·la el 17 de març fins a Sant Jordi, vaig fer 20 presentacions en 28 dies. I en 5 d'aquestes presentacions, a l'acabar l'acte, no només a Sabadell, m'han vingut persones per dir, per exemple, a Vic, va venir una persona, em va dir, la meva mare va tenir sempre la certesa que quan va néixer el meu germà gran li van robar. I la seva mare havia tingut el seu fill gran a la clínica, a l'Hospital de l'Aliança de Girona, que ara es diu Clínica Unyà. Bum, això va passar allà. A Rubí em va venir un senyor d'uns
65 anys, i em va dir, li puc explicar un cas? Sempre les persones que tenen aquests casos personals s'esperen al final de tot de les signatures i les dedicatòries per tenir una miqueta més d'estona per explicar-me. I a Rubí va passar el mateix, i aquell senyor em va dir, li puc explicar el meu cas? Dic, sí. Diu, miri, jo fa 2 anys vaig anar a Andorra de shopping amb la meva dona i estava en una botiga de perfums i la dependenta li va dir, jo conec la teva germana. Diu, no, jo no tinc cap germana. Diu, la meva dona, quan va néixer, va tenir una bessona que va morir en el parc. I la dependenta va insistir, no, jo conec la seva germana perquè és igual que vostè. I la dona, incòmoda, diu, miri, li ensenyo una foto perquè la seva germana treballa a Can Ruti de Badalona. És infermera i és amiga meva. Diu, no, jo no tinc cap germana a Can Ruti. I em va ensenyar les fotos al telèfon i eren pastades l'una i l'altra. Diu, clar, vam sortir de la botiga, no vam voler preguntar més, vam tornar a l'hotel, vam estar plorant tota la tarda i com que la meva sogra era viva, em va dir aquell senyor encara, la meva sogra tenia 85 anys i vam decidir fer veure que no havíem entrat a aquella botiga, que no havíem tingut aquella conversa, que no havíem vist aquella foto, que no havíem anat a Andorra, perquè no ens veiem en cor de tornar a casa i explicar-li a la meva mare, a la meva sogra de 85 anys, mira, saps què? Aquella nena que va néixer, l'altra bessona, que pensaves que havia mort, no, ha viscut tots aquests 60 anys, una altra vida. I cadascú, tot és respectable, em poso en la vida de cadascú. Per exemple, la de Sabadell, la Júlia, quan m'explica que ella és una nena robada i que després els seus pares ho van tornar a fer, dic, bueno, i els teus pares què fan? Diu, no, els meus pares no podien tenir fills i amb la bona fe del moment van pensar que estaven adoptant una criatura d'una mare soltera de Pamplona que no el volia tenir. Creien que adoptaven una criatura, mai van pensar que estiguessin robant. Dic, i els diners que pagaven, diu, es pensaven que era per pagar els 9 mesos de manutenció i alimentació d'aquella partera que estava amagada en una casa cuna de Navarra, de Pamplona. Mai van pensar que aquella dona potser sí que volia tenir la criatura i que li van arrabassar per donar-los amb ells a canvi de molts diners. Aquest debat ètic, aquest dubte, no tot és tan clar com sembla a la primera, tot això també hi surt a la novel·la, em fa l'efecte. Se sabrà? tot? Se sabrà tot. L'Emili Rosales, que és l'editor del grup 62, que és la primera persona que va llegir la novel·la sencera quan la vaig acabar, em va trucar, entusiasmat al cap de 2 setmanes, i em va dir, ja me l'he llegit, ja l'he acabat, i la primera cosa que em va dir, hòstia, és el gran spot publicitari del llibre que després l'editorial no l'ha fet servir, però diu, la dona de la seva vida és un se sabrà tot de la família. Dic, hòstia, és veritat, és exactament així. No se sabrà mai tot, està clar que no, ja ho he dit abans, no? Hi ha 6.000 persones a l'estat que no sabran que estan vivint una vida que no és la que els pertocava. I d'altres. I pel que he anat veient, dic, amb aquestes converses, després veig que hi ha molts més casos dels que ens pensem i dels que semblaven. I a sobre que afecta tot tipus d'hospitals, no és Sí. una cosa que dius, no, és que... No. Lògicament hi ha uns llocs, hi ha unes clíniques privades a Barcelona, a Madrid, a Bilbao, que surten sempre, que ja no existeixen, que estan totes tancades i barrades. Però ja et dic, la maternitat, l'Hospital de Figueres, l'Hospital del Clínic, tots aquests llocs que no ho haurien dit mai, que no han vist mai una monja, per dir-ho així, no? Tots aquests llocs passaven. Sí. I la Fiscalia no ha fet res, allò que dèiem abans, els deures que va demanar la Unió Europea que fessin, aquí no s'ha fet res. Es va crear la unitat de la Fiscalia per aquests casos. Ho arxiven tot, ho tanquen tot. He fet presentacions a Tarragona o a Lleida. Companys periodistes del Segre a Lleida em diuen el que feia Cultura, perquè els mitjans locals van molt precaris, no? El que feia Cultura també feia Judicial, i em diu, m'he estat informant per fer-te l'entrevista a tu, els 30 casos que hi ha hagut a Lleida de denúncies de nadons robats, tots 30, casos tancats, casos arxivats. Per tant, hi ha com un ordre suprema per part d'algú que d'aquests temes no se'n parla, no es toca, i ho arxivem i, escolta, i aniran passant generacions, ja no hi haurà nadons nascuts més enllà del 99 d'aquí un temps, i no prendrem mal si ens ho mirem. És així de greu. I això és la indignació que quan vaig veure tot això, és el que em va portar a fer la novel·la. Que després d'aquest rotllo ningú voldrà llegir ni comprar mai més, està clar.
no, la veritat és que és necessari, no?, per de ser un llibre Bueno, que t'agrada. jo portava aquestes 3 novel·les més emocionals anteriors i aquí, per rescatar una història periodística, vaig voler... De seguida vaig tenir clar, perquè aquell tema que em va fer conduir 80 per hora de TV3 a Sant Cugat, no em va caldre ni apuntar-lo en una llibreteta per dir llibreta d'idees, per si mai em falten podrimaners nostres per fer una novel·la. No? Aquest sempre vaig tenir molt present. El trobava tan greu i tan bèstia que em feia una certa... em tirava enrere a fer-lo, d'entrada. Després hi penses i dius, no, que carai. I ara vaig fent xerrades del tema por ahí. Us he deixat estabornides. Preguntes? Comentaris? Sí, és impactant. És la novel·la meva on hi passen més coses, per dir coses diferents. Des del final del primer capítol que ja tenim una sorpresa i no deixa d'haver-n'hi. No? Tot això és pretès, l'important no és escriure això, sinó escriure així. I en una novel·la, això em sembla que ho vaig dir fa 2 anys quan vaig venir aquí, hi ha 2 ingredients bàsics, que són l'acció i la descripció. L'acció és el motor que fa avançar la història, que fa que tinguem ganes de llegir més capítols, de no apagar el llum de la tauleta de nit. És el motor dels personatges i de la història. La descripció, en canvi, no passa res, atura la història, però ens dona el context d'on passa. No? I si els llocs que expliquem reconeixem perquè són propers nostres o no, però vaja, el decorat, l'escena, el lloc dels fets, ajuda molt a donar versemblança a la història. Després, el percentatge de les balances d'acció o descripció, cada autor farà el que voldrà. Si hi ha molta... Per exemple, hi ha el Juan Gómez Jurado, que segurament deus tenir llibres a la biblioteca i a la llibreria, en deu vendre molts, és un best-seller espanyol, ven 3 milions de llibres, però és tot trama. Des de la primera frase a l'última, tot és acció, tot, paraula per paraula, és una passada. No hi ha descripció, no hi ha un moment de respirar, de literatura, per dir-ho així. No? Si només poséssim descripció, diríem que avorrida que és aquesta novel·la, no hi passa res. És molt bonic, però ja en tinc prou. Per tant, cadascú fa el percentatge que li ve de gust de fer. Jo escric les novel·les que a mi m'agradaria llegir, això ho he explicat en diverses ocasions. No? Per tant, miro que hi passin moltes coses, però potser per deformació professional periodística, que aquelles parts, aquells paràgrafs on hi ha una descripció d'un barri d'Alsàcia o d'Estrasburg o d'on sigui, doncs que sigui buscar la bellesa en aquelles pàgines. Bé, no sé, fins ara m'ha anat bé. No has rebut amenaces, no, pel llibre? No, per aquest no. Per escriure. No, perquè realment és un tema que està tan sumort i tan tapat. De totes les novel·les, l'única que he tingut problema, o sigui, se sabrà tot, parlava del jihadisme a Catalunya. Homes d'Honor explicava com la màfia italiana domina el negoci de la droga i de la cocaïna especialment a la costa des de Torredembarra fins al Cap de Creus. Cap problema. Allà vaig parlar, això sí, de com s'havia incendiat de debò el Liceu. I allò sí que em va portar algun problema. Però els problemes grossos els vaig tenir amb Eufòria. Sí, que explicava com la indústria farmacèutica ha arruïnat el sistema sanitari a través de... Bueno, és igual, no explicaré ara la trama tampoc, no? I allà sí que la indústria farmacèutica em va fer sentir l'alè, el clatell. Fins i tot abans de llegir el llibre. El llibre no havia sortit a la venda, però s'havia explicat en entrevistes i llocs de què aniria la novel·la i allà van reaccionar preventivament. Per tant vaig pensar, bueno, hem tocat l'os, hem tocat el moll de l'os, no? Si aquesta gent es posa nerviosa abans de començar, senyal que anem bé. I aquí no, al contrari. Això, la gent em fa confiança per explicar-me els seus casos, Amnistia Internacional em demana que faci conferències sobre el tema, i això, bueno, si és útil, doncs útil no ho serà. O sigui, útil no és ni aquest documental, ni els documentals de TV3, ni aquesta novel·la, ni el periodisme, que no hem fet prou bé la nostra feina, no ho hem denunciat prou, però si la justícia ha mirat cap a l'altra banda, i Espanya i Catalunya
no s'ha posat amb aquest tema, no farà encara s'hi posin perquè aquest llibre es vengui més o menys. El que està clar és que aquest país no es pot agafar ni amb pinces, no? Aquest país es pot agafar ni amb pinces. Jo no soc tant... Per molts temes. Per molts temes, sí. Tipus judicial, tipus polític, tipus religiós, tipus de les èlits. És veritat, és una vergonya en molts casos. Però, com deia la Porta fa un temps, que no estamos tan mal, diguéssim. No? Una vegada vaig fer un Àgora a TV3 per parlar de la llibertat de premsa a Itàlia. I vaig portar 3 convidats. Una directora de Il Mattino, de Nàpols, va venir vestida de negre, de dol, perquè aquella setmana la màfia li havia matat 2 redactors del seu diari. Vaig portar un vaticanista, especialista en l'Osservatore Romano, que explica com la Cúria Vaticana i els cardenals fan que no es publiqui res de molts temes que no els interessen, econòmics, sexuals, pedofílics, etc. I finalment vaig portar el gran especialista Marco Politi, el gran periodista de política italiana de la República de Roma, i va explicar com, en aquell moment manava Berlusconi, com Berlusconi, com a primer ministre, dominava totes les televisions públiques i com a empresari dominava totes les televisions privades i a més era accionista de tots els grans diaris, grans capçaleres de la premsa italiana. De manera que va quedar clar durant mitja hora que entre la màfia, el Vaticà i Berlusconi a Itàlia no es pot parlar de res. En aquest sentit, aquí estem millor que allà i només estem 1 hora i mitja d'avió i mengem molta pasta i som simpàtics com ells i mediterranis. Si agafem l'avió i anem més lluny, ja veiem com les gasta el Lukashenko, com les gasta el Putin, què li va passar a l'Anna Politkovskaya, que per explicar les veritables causes de la guerra de Txetxènia la van pelar a la porta de casa seva. Si agafem l'avió i en comptes d'anar cap allà travessem l'Atlàntic i anem a Mèxic, allà maten 70 periodistes l'any. Sí, això és un fàstic, i aquí hi ha moltes coses que no funcionen, i som hereus d'uns vicis del franquisme encara, de fills i nets del franquisme que han ocupat les cúpules judicials, militars i eclesiàstiques, que fins que no passi una generació o 2 més, difícilment ens en sortirem del tot o farem cau i net. Jo soc optimista de mena, a pesar de ser del Barça soc optimista, i per tant veig les coses sempre una mica millor que la mitjana de gent. La veritat és que el periodisme intenta fer alguna cosa. El periodisme jo crec que durant molts anys s'ha equivocat, ha estat massa còmplice del poder i ha estat massa poc a prop dels ciutadans. I això, les xarxes socials i aquesta possibilitat de tothom que té un compte de Twitter publicar alguna cosa o que un mitjà petit o que 3 valents facin un escamot periodístic i publiquin coses, han tret les vergonyes dels mitjans grans, que s'han hagut de posar les piles per dir la gent ens deixarà de comprar si no ens posem a explicar les coses que sabem. Per tant, també en aquest sentit soc optimista de que les noves tecnologies, les xarxes socials, ens han fet espavilar els mitjans tradicionals o les capçaleres més grans o de més credibilitat. Teníem intocables aquí, no? El Jordi Pujol, el Rodrigo Rato, el rei, l'Urdangarín... Hòstia, el rei porta 7 mesos o 8 a Abu Dhabi fugit, imagina't, no? I d'aquest senyor no es podia fer ni una portada a la revista El Jueves satírica perquè et xapaven la revista. Per tant, Déu-n'hi-do, les coses que hem sabut, no se sabrà tot, però Déu-n'hi-do, i Déu-n'hi-do com es van destapant coses i van caient els intocables. El títol del llibre és Per la mare? Jo no me l'he acabat, estic a la meitat. Al començament, o sigui, a mi em fa l'efecte que cap al final entendràs el perquè del títol del llibre. D'entrada, el primer capítol, quan es mor la mare d'ells 3, la Maria Vilalta, en l'esquela, el seu marit, expressa d'alguna manera, no recordo quina exactament, que la Maria Vilalta és la dona de la seva vida. Per tant, és la dona del marit que queda vidu, la dona d'aquests 3 germans, de la petita, de la Victòria, la seva mare... Però crec que cap al final pots trobar una altra explicació. Que si vols en privat te la dic, però per no fer spoilers. I també és el que ell, quan veu a la Maria, és el que pensa, no? A la guia anar cap a Roma.
No pensis la dona de la meva vida. Sí, el moment que s'enamora Sí. en el viatge aquell, sí. Per tant, La meitat, ho dic dues... Jo crec que ho dius més vegades. Bueno, et dono 3 pistes. Si ho dic una aquella primera, ho dic aquesta segona, que ara no recordava. I al final no sé si ho dic o no, però crec que sí, crec que queda clar qui vol l'autor que el lector pensi que és la dona de la seva vida. Però si no, igualment, totes les opcions em semblen bones. No m'agraden les històries obertes, no m'agrada la pel·lícula Instinto Básico famosa, no? Que al final no saps qui era la dolenta de les dues, si la rossa o la morena. M'agraden les històries conclusives, i aquesta ho és. Però interpretar a qui em referia quan posava la dona de la seva vida, em sembla que és un joc que està bé que estigui obert. Ja per acabar, tens a la llibreta Guiguemes, tens alguna anotació per... Sí, en tinc. Tinc un primer capítol escrit d'una cosa, que després no sé si continuaré o no. Però no sé, la novel·la la vaig acabar d'escriure al novembre. Per tant, després han vingut les correccions, promoció, presentacions i tal. Però no, els escriptors hem de fer dits, si no quedem encarcarats. I per tant, et bullen les idees i les coses i vaig escriure un primer capítol d'una cosa. Que no et puc dir ni com es dirà, tot i que tinc el títol, ni cap on anirà. Però si em convideu, al març del 23, el març farà més fresqueta, potser haurem de fer dits. Però més emocional o més periodística? O les dues coses? Tu preguntes massa. Periodística no. Ja l'he recuperat aquí el periodista, ara farem una altra cosa. Però vaja, la cosa emocional ja has vist que aquí tampoc l'he deixat. M'hi trobo bé, m'hi trobo a gust. Veig que no ho fa gaire més ningú més per aquí, per tant, doncs, endavant. Molt bé. Doncs molt bé. Moltíssimes gràcies per venir, moltes gràcies per venir, Xavier. Havia de fer alguna cosa d'un far, m'has dit? Sí, tu. després. Sí. Després, va. Molt bé. Moltes gràcies. I si voleu, tenim llibres, si porteu els vostres per signatures, Em vam vendre tants per Sant Jordi que em sembla que ja els hem venut tots. Em sap greu que has vingut carregat per ser allà. Molt bé. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres per venir. Gràcies.